Jordan, Pippen, Rodman, LeBron, Wade, Bosh, Curry, Clay, Draymond... Hi ha hagut molts Big Threes al llarg de la història. Tots han jugat a bàsquet, molts han opinat sobre ell. Nosaltres som els únics que no hem jugat, però opinarem. Benvinguts al Big Three. Benvinguts al vostre podcast d'NBA en català. Sergi Martí, un altre cop aquí. Muy buen ver, chavales. Molt bon dia. O bona tarda ja. O bona nit. Avui, el pla d'avui dimarts. Comença l'NBA aquesta nit. Aquesta nit comença l'NBA, vale? Pregunta seria perquè ho mirarem en directe, espero, Evidentment. No, ho dic de veritat, perquè l'any passat, bueno, és igual. Els Warriors, sí, Ets tu el que comences classe a les 8 del matí, no nosaltres. Hi ha algun impediment per veure l'NBA en directe? No, Sí. cap ni un. Cap ni un. Doncs una hora, 2 hores. Comencem. Desgraciadament. La prèvia a la jornada de l'NBA. Teniu ganes o no de la nova temporada? Home, sí, està clar, no? Imagines que dic que no. Que no, però Escolta. més ganes que altres temporades. No. No, és veritat, Roc. Escolta, marxem d'aquí. No, et dic una cosa. M'heu tallat tot el rotllo, tio. És que m'heu tallat tot el rotllo. Escolta'm, hi ha una cosa que no em motiva gens quan comença una temporada de NBA i és conèixer-los, no, en sèrio. I és que hi hagi un equip molt superior als altres. I aprofito a comentar que Durant Golden State Warriors. ets un covard, xaval. Quan hi ha un superequip molt superior als altres, a mi això em tomen les ganes. Passa una mica amb Phoenix Suns, però quan vaig a l'episodi 1 seran una espècie de fracàs als playoffs. Tinc moltes ganes perquè em sembla que està molt igualat. Tens moltes ganes perquè et sembla que està molt igualat. Martí, què és el que més t'atrau d'aquesta temporada de NBA? Sobretot els equips en construcció, com Houston i Detroit. Sobretot Detroit, a mi... I Oklahoma, per exemple. No? Com he dit, Houston i Detroit. perquè... Bueno, estan al mateix nivell. No, evidentment. No, Oklahoma superior. No, és igual. Escolta... Però si t'estic donant flors, tio. Sí, has d'espavilar, Aquí? Però que has d'espavilar. Va. Oklahoma, evidentment, està molt més a dalt amb Shea, First Team All-NBA. Seguim. Tètric, tio. Detroit Pistons i Houston Rockets faran una passa endavant, d'acord? Tenen plantilles molt joves, però al mateix temps molt àmplies, i dos entrenadors top, Monty Williams i Udoka, respectivament, Pensava que no ho sabia, Pensava que no ho sabia. Anava a saltar, Aquí estava, xaval, aquí. A la jugular. Us dic una cosa. I el millor equip de la NBA serà... Em toca a mi. Calla. No ho diré. Calla, em toca a mi. Martí, deixem parar el Rocco. Realment... No, perdó. Ara. Ara molt pots bé, parlar. Perfecte. El que jo tinc més ganes d'aquesta temporada de NBA, sobretot, Tinc molta és por. dels partits de l'Oest. Sergi, el micro. Jo crec que l'Oest sempre l'Oest ha estat molt més complicat que l'Est a les últimes dècades. L'última dècada. Vale. Els 90 no. Vale. Els 90 no, vale, però l'última dècada. Vinga. Ara, espavila. 2010, 2023... Sempre ha estat molt igualat, però la igualtat que hi ha aquest any, Duraré 2 dies, la igualtat que hi ha aquest any és increïble. O sigui, cada partit serà una puta guerra a l'Oest. Cada partit. No cal, però sí. Estic bastant d'acord. Lo de puta, posarem un altre. Us fareu editar. Vale? Farem ja un està. pip, no? Comencem. Les prèvies de la temporada. Què us diuen aquests partits? Vull que em dieu què us diuen. Quin partit? Comença. Los Angeles Lakers, Denver Nuggets, per estrenar la temporada. Martí, què et diu aquest partit? Veig uns Lakers que perden el primer partit, perquè Denver Nuggets ve, evidentment, de guanyar l'anell, ho sabeu tots. Vosaltres també ho sabeu. Jo no ho sabia. Clar, que has començat a veure NBA ahir. Fa 2 dies, exactament. Apunta't. I Lakers té molt bona plantilla, té un bon roster, però necessita temps i que tothom s'entengui amb si mateix. LeBron James té molt de temps. Estic parlant jo, gràcies. LeBron James té molt de temps. Durant la temporada, espavila, durant tota la temporada. De fet, veureu no sé parlar, a l'episodi 1 que he posat a Lakers dins de playoff. Ja l'hauran vist. Per tant, per això ho dic. És igual, ho veureu a l'episodi 1. Si no l'heu vist, el veureu. Evident que l'han vist segur, tio. He posat a Lakers 6è. Teòricament estem gravant això dimarts. Per tant, teòricament, exacte. Mateixa roba de casualitat. Però això és perquè no ens dutxem. Escolta, tu, el primer partit guanya Denver, fàcil, de fet. Continua. Sergi, a tu què et diu el No, jo no tinc res a opinar. Si ets un equip que estàs a l'opening day, com aquests 4, Lakers... Que sí, que Memphis no està, tio, deixa de plorar. Warriors, i estàs al partit del Nadal, ets un equip mimadíssim per la NBA. Què té Memphis ara mateix per estar? Pesao, tio. No, l'estic molt enfat amb Adam Silver. Vale, no, està convidat per ser el Big 3. Lakers, LeBron. Denver, anell. Warriors i Curry. I Phoenix, Kevin Durant, Booker i Bill. Memphis què té? Un tio a la presó, quasi. Espavila. El jugador més atractiu de la NBA. En quan es joga a la pista. Steven Adams.
Correcte. Bé, bé, No, és lamentable, perquè l'any passat érem un dels primats de la NBA, perquè estàvem, no, a l'Opening Day no, però al Nadal... Però és que una cosa, ara és que que ja una Morant cosa... fa l'imbècil amb una pistoleta de plàstic en un xaval, directe, però és que i no- tenim a Kevin Porter Jr., quasi assassinant, perdó, qui era? Kevin Porter Jr., sí. Sí, espavila, no Quasi saps. assassinant a la seva dona, a la seva parenta, perquè és així. Escolta, això és seriós, va. No, quasi li va rebentar una vèrtebra a la seva Una nòvia, què? una vèrtebra. Ah, vale. I tenim el Jamoran fent l'imbècil amb una pistoleta i tothom senyala el Jamoran. Però és Per que què? si fos el primer Perquè cop, no una interessa, no interessa Perquè que la Memphis gent- Grizzlies... perquè Estic la parlant, gent- no, no, no. Gràcies. Per la estic gent parlant. no s'ha anat a Kevin interessa que Porter, no? Memphis Grizzlies- No interessa que Memphis Grizzlies sigui un equip atractiu. Per què? Perquè és un mercat petit. A Kevin Porter l'han tallat de l'NBA, literalment. Tu, una Però cosa. linxament a Twitter cada dia que va rebre Jamoran per una tonteria. Xaval! Ara un moment. Perquè Trist. Jamoran pretén ser la puta imatge de la NBA, tio. I Kevin Porter no ho serà mai. Correcte. Per tant, no pots fer això. Espavila, és que sembla mentida que t'ho hagi d'explicar jo. Que porto 1, 2, 3... 8-9 anys seguint la NBA. Els meus collons, Com 8-9 jo, anys, més o xaval. menys. 8-9 Com jo, anys. més o menys. No, soc la primera víctima de Jamoran aquí, soc jo. O sigui, número 1. Víctima Jamoran, Sergio Mengo, la primera. Ets també el primer responsable d'una altra cosa que no comentarem aquí. Què I és? t'ho vaig dir ahir. Ahí És un... Bueno, on? és igual, no passa res. Vale. Ho comentarem un altre dia. Exacte. Ets un dels principals problemes d'aquesta societat. Tu. Un dels principals Ja sé el que problemes. és. Tu, només. Ja sé el que és, ja sé el que és. Parlem de política al Big 3? No. Algun dia parlarem de No, no, política al no. Big Martí, Three. què vas votar? No. Sí. Tot anirà bé. Tot el verde. No, mentida. És la broma. Mentida. Estàs parlant de Pacma, no? He mentit. Clar. Exacte. Bueno, seguim. Phoenix Suns Golden State Warriors. Què tal? Amb ganes No, que parli ell. amb ganes de veure faré calla jo. el Big 3, no? Un altre Big 3. Els Millor Big Threes. que el nostre. O no? Els Big 3. Els Big 3. Els Big Threes. Els Big 3. O Big 4, no? Els Big 3, continua. Curry, Clay, Draymond. No, Chris Paul. És veritat, Sí, Wiggins. Chris Paul. No, Wiggins. Uah, és que vaya equipazo. Gol. 4-2 contra Boston. Ara que Finals. parlem de Warriors, opinió sincera del traspàs de Chris Paul a Golden State? Delusional o...? És que només cal que A posem veure. el vídeo de Chris Paul votant en el Media Day. Aquell vídeo parla per si sol. No, a veure, o sigui, És un mort en vida. Para un moment. Top 5 històric de bases de la NBA. Per un No, moment. i tant, però fins aquí. Aquest traspàs a Warriors el que li permetrà serà guanyar aquest any el següent. Amb Jordan Poole, evidentment, cobrava moltíssim i el procés és molt més llarg. Si vols continuar guanyant i aprofitar que Stephen Curry està al seu prime, o bueno, a un nivell molt alt, has de fitxar i traspassar per Chris Paul. Per tant, em sembla increïble. Molt bé. Tot i que, per un moment, em fa molta pena per Jordan Poole, que serà, bueno, farà una temporada impressionant. Jo tinc una pregunta pels dos. A mi em fa pena per Jordan Poole No, per haver perdona, compartit no, equip amb Draymond Green, la veritat, em fa bastant El de què, pena per perdona? ell. Haver compartit equip amb Draymond Green. Vale, Sergi, què deies? Cop de puny, 2 mesos després de guanyar l'anell. Vale, Segueixo la nina del rock, xaval. És Marc, què tristíssim. deies? Vale, clar. Tristíssim, Trist. Per cert, tinc una foto amb Draymond Green, jo. Tu tens una foto amb Draymond Green? Tu? Seguim. No, vinga. Seguim. Tinc una pregunta. Quines esperances teniu amb el vostre equip? Cadascú. Si vols començo jo. perquè No, escolta, però Vam fer els standings. No. sí, Interior. No, molt perdut, en fora de joc. Álvaro Morata. La pregunta és ben senzilla. Hòstia. Tu pots posar... Álvaro Morata, aprofito per dir infravaloradíssim. Ja està, següent tema. Continua. NBA, va. Una cosa és dir, no, Oklahoma serà que vas posar 7è o 5 o 8è. Sisè. T'ho dic ara. L'altra cosa és dir, no, jo crec que playoffs a part, que és el més important, una primera ronda contra uns Kings, contra uns Warriors, contra Memphis, vale, doncs Primera ronda. Qui això? Oklahoma. t'he fet la pregunta, doncs explica'm una mica. Una vegada que et vull escoltar, explica. Però entrar a playoff per Oklahoma ja seria que els carrers d'Oklahoma s'emplenessin de gent. No. Oklahoma és un estat, sí. seguim. Va, tira. És igual. Sap greu. No, però Oklahoma City. Has dit Oklahoma, és igual, tira. Oklahoma City Thunder, va. Huir hacia adelante. No, però per Oklahoma ja entrar a playoff i sortir a primera ronda. Contra què? Què he posat cinquè? Contra... No. Quart. No saps tu, tio. Quart, contra Golden State. Tocaria Golden State Vaya Oklahoma. vaya tocaria. sweep. Però va rida 4-0. Sí, Cap a casa, però tu. bueno, Cap a casa, tu. Per mi ja seria un orgull haver A entrat dormir. a playoff. Bueno, A dormir escalfat. els equips interessants. Vulguis anar Warriors i Memphis, evidentment. Martí. Hòstia, Memphis Què vols que l'interessa et digui, a Warriors? 4 gats, T'ho dic. Escolta, què vols que et digui, Warriors? Però si ho he dit. Vas dir anell, no, mare. Amb lo de Chris Paul ho he Si dit. eres sincer, tio. El què? Mínim de Golden State aquesta temporada, què és? Suelo i techo, no fem? Va. Vale. A veure, suelo seria... Salutació aquí a drafteados. Hola, és veritat. Estan convidats. Sou pioners i de debò. En català, correcte. José Sáenz de Tejada és de Castelldefels. Seguim, tira. Tira. Sois pioneros i un exemple a seguir. Seguim. Jo no podré amb això, jo no podré. Jo no podré. Tira. I les El que- teves esperances en Memphis, què? Ah, no, para. Suelo i techo, ¿vale? Suelo seria perdre semis de conferència, no? On vas, tio? Suelo. Suelo de Warriors, tio.
Soc molt exigent. Jo crec que Suelo és primera ronda, Què va? No, tio. Sí, no? Suelo és primera ronda. Per mi també. Primera ronda? Però et pot tocar un Sacramento Kings que t'ho posa complicat, Que Ja ho vas porta veure un l'any Game passat. 7. Sí, però No, ja està, no dic res del Game 7. Estava al consell de Bruce Springsteen, jo. Obro el mòbil, 50 punts de Stephen Stephen. Curry, 50 punts. Que locura, vas El flipar, no 11è millor jugador de suposo. la història. L'estic mutant, Stephen Curry. Parlarem d'això. 11è millor jugador. Parlarem d'això. 11 jugador. Parlarem d'això. 10 jugadors millor que Curry. Vale, una cosa, va. Seguim. No, en sèrio. Suelo 5 semis. jugadors millor que Curry. Semis, no? Sí, tio. Bueno. No, jo crec que és primera ronda. Bueno, vale, molt bé. No, al canvi de la pregunta, quins equips veus a l'oest superiors a Golden State? Clar, és que és això. Als meus standings, un. No, ara en sèrio. Qui Vale, penses no, a veure. superior a Golden State? No, a veure, superiors 1 o 2, però igual, és que hi ha molts equips igualats. Noms, ja. Denver està a la mateixa alçada que Warriors, i ho saps. O sigui, si Warriors funciona, és el millor equip de la NBA, amb Milwaukee, jo crec, i Boston. Ja, contra Lakers què va passar? Ho dic jo, que vaig cobrar la primera. Escolta un moment, tio, present. Si funciona, és un condicional, vale? Si funciona, Jo no aguantaré. si funciona, és el millor equip de la NBA. I ja està. Per tant, Suelo, semis, final... O sigui, què dic, tio? I techo campions de la NBA. Sergi. Aquí hi ha un problema. I és el Que següent. pesado. Però molt ràpid, Hòstia tio. puta. Mare de Déu, L'any senyor. passat es va fracassar a playoffs, o es va fer una mica el ridícul contra Lakers, in six, a primera ronda, Hòstia, quan sí. portàvem 2 temporades seguides. Vaig Grizzlies- patir molt. Lakers entrant per play-in. Sí, no, és la realitat, però al final jugues contra el segon millor jugador de la història, com és LeBron Raymond James. M'acabo d'inventar el segon nom d'una forma espectacular. Què és de? No crec que és Raymond, crec que És de? Raymond. És de? Què vol dir que és de? D'on és? Akron, Ohio. A mi Com- no em pillaràs, xaval. A com mi qui? no em pillaràs. Com qui? Guarda l'Stephen Curry. Com el Molt bé. 6è millor jugador de la història de Com l'NBA. l'11è millor jugador de la Bé, història de la va, NBA. va, Llavors, va, el va, que passa, seguim, que per cert va ser la meva primera vegada patint a LeBron James. Jo mai l'havia patit. Va passar els playoffs anteriors, llavors. Traspàs. No, perquè Memphis no havia jugat mai contra l'Ebron, no? Playoffs mai. Llavors, la cosa és la següent. La cosa és la Està següent. tonto aquest tio. Jack Clayman, el millor general manager de la Lliga, que happens to be el de Memphis Grizzlies, va fer un traspàs No, ara històric. fora conyes. Estàvem a costa este amb aquest. Molt heavy. Marcus Smart a Memphis. Em vaig espullar al mig de la diagonal. Costa este no Costa Breve, espavila. Diagonal, Costa Breve, Costa este... No sé on és. On és exactament? Opinió Calella. de Costa Breve? Calella. Opinió de Costa Breve. Quina opinió teniu de Costa Breve? És que jo no sóc d'antros petits, jo sóc de Raz. De Raz. Raz d'Apolo. Raz mola, també. És la molt millor gran. discoteca de Però Catalunya. els cubates a 3 euros funciona. Joder, si funciona. Però estàs pagant Funciona, només sortim per allà. 8 sales, bueno, 8 no, però 6 sales que són un Costa Breve cada una. Vale, i estaràs a 2 sales, no? O 3 Sí, màxims. No, jo vaig a mínim 4. Mínim 4. Juguen amb tu com sempre a la vida. Va, continua, Memphis. Amb tu Haig com una aguantat, joguina, que al final és projecte de vida, seguim. Projecte de vida, és que... No, pues això vaig dir. Intents encara dir igual, xaval. Memphis, la realitat és que per profunditat esteu d'acord amb mi. que Escolta, és un repeteixo, ho vaig dir a l'episodi 1. No és un karaoke, t'ho puto juro, O sigui, no parlis així, així. equip. Si parlo així és perquè Sí, tinc sí. experiència en aquesta Senyor universitat. Claveguera, És el meu 20 quart centímetres del any. micro. El meu quart any aquí. El meu quart any aquí. Si parlo així és perquè em ve de gust. Continua, va, perquè ets molt Quart avorrit. any Ets molt aquí avorrit. de... Seguim. Memphis. Suelo. Com hem dit? Suelo de techo, no? Clar, tio, No, evidentment, caure a primera ronda... El piso... És que ara en sèrio, piso. el quintet, ja Morant, Marcus Smart, Desmond Bain, Jaren Jackson, Steven Adams, és top 3 de la Lliga, és així. Sí, Llavors, sí. l'anell és possible? L'anell és possible. Tu Ho diu va, Solera. no, para, L'anell és para, possible, para és ja. així. És top 5 equips de la NBA. Som top 5 equips de la NBA. Amb Som, no? Denver Nuggets, Milwaukee Bucks, Boston Celtics, Golden State Warriors T'ha gustat, i Memphis Grizzlies. Ho crec de veritat, per profunditat, per l'entrenador Què has dit, i per talent. Denver, Warriors, Memphis i... Sí. Vale, mola. Et toca, Roc. Suelo y techo d'Oklahoma. OKC. Estic molt... A veure, el terra, jo crec que quedar-se fora de playoff, de play-in no és terra, perquè jo Joder, crec que no clar ens que quedarem sí. fora de play-in. Jo crec No, a que veure. el terra seria entrar play-in per baix. Jo crec. Vale. Entrar play-in descens... Entrar play-in descens seria el terra més gran de la història dels terres. I el sostre, T'has passat, Va. semis de conferència? Sostre, potser? Hòstia, és too much. no? Pedrada gordíssima, tio. Too perquè much. Sostre? Too much. Semis de conferència són 4 equips, tio. No, 8 és a molt. l'NBA. De l'oest. O sigui, Ja, però no sé, vull dir... aquí és per sobre Però d'Oklahoma. per això, o sigui, el meu standing d'Oklahoma és Escolta. cada primera ronda.
Llavors, el sostre Oklahoma seria passar la primera ronda. Vale, bueno, però al final... Escolta, depèn molt del rival. Sí, clar, evidentment. O sigui, si te toca un Denver Nuggets de turno, evidentment... O un Warriors de turno, clar. O un Warriors de turno, però poden haver-hi lesions, poden haver-hi ejections... Com a 2019. Kevin Durant i Klay Thompson es lesionen a la final contra Toronto i què passa? Que perd l'anell. 2016 què va passar? Martí, què va passar 2016? El segon meu jugador de la història. Techo, què eres dit? Semis de conferència, Techo. Aquí és per sobre d'Oklahoma ara mateix. Em costa veure. A l'oest. A l'oest per sobre d'Oklahoma. Doncs jo et canto 7, 8. Et canto 7. Dallas Mavericks no. Sí, Dallas Mavericks sí. Tindria Golden State, tindria Lakers, tindria Phoenix, tindria Denver, tindria... Qui més? Memphis. Clippers. No. Bueno. Clippers depèn de com vagin les coses. És que Clippers depèn molt, Clippers. Depèn moltíssim. Depèn molt de com vagin, si tenen lesions, si els hi ve de gust jugar o no, perquè entre el podcast i però ara, lesions... et diria que hi ha una norma nova que no poden descansar les dues estrelles alhora o alguna cosa així. Sí, bueno, els partes de lesions aniran a l'ordre del dia, Vinga, continua. Correcte. Explica què és com una estrella. Explica què és una estrella, jugador que les últimes 3 temporades hagi sigut o All-NBA o All-Star. Si un jugador, una estrella, perquè la NBA diu, no poden descansar 2 estrelles. Què és una estrella? Tu ets una estrella. Jo sóc una estrella. No li diguis. Per què sóc una estrella? Perquè he estat els últims 3 anys o a l'All-NBA o a l'All-Star. Això és una estrella. Llavors, Paul George i Kawhi són estrelles, no piquis. Entren en aquesta norma, llavors no poden descansar a l'hora. Però com ha dit el senyor Solà, només et passaré una. Escolta, estàs dient el mateix que dic jo. No portes res nou, tio. Podem acabar ja, tio. Algun partit de la primera setmana que us cridi molt l'atenció per passar ja a la secció final? Canta mals alguns. Tenim Atlanta Hawks, Charlotte Hornets, Washington Wizards, Indiana Pacers, ja està. Boston Celtics, New York Knicks, Aquest. Houston Rockets, Orlando Magic, Cleveland Cavaliers, Brooklyn Nets, Detroit Pistons, Miami Heat, Sí, Minnesota Timberwolves, Toronto Raptors, Oklahoma City Thunder, Chicago Bulls i 1000 més que importen a les becàries. Boston Celtics, New York Knicks, tu. Joder, quin partidàs. A mi m'interessa. New York Knicks, el meu segon equip de la Memphis Pelicans, 2 dies després, quan vulgui la meva aplicació. Memphis Denver, partidàs. Va l'aplicació. I així successivament fins a arribar a la jornada 82. Jo us diré una cosa. A mi m'he bastant de gust veure Washington Wizards, Indiana Pacers. Per Jordan Poole, Tyrese Haliburton, per veure com inicia el projecte Indiana Pacers. Tinc moltes ganes d'Indiana Pacers. I Washington Wizards, espero que em caigui la boca perquè Jordan Poole em cau molt bé em cau Jordan Poole. Draymond Green, ets un fill de puta. Ho ets. Tu està convidat, matat. Està convidat al programa, però que ho sàpigues, t'ho diré a la cara si vens. Vale? Què li diràs? El que acabo de dir, no ho tornaré a repetir, perquè no vull fer-nos editar i posar pitidos. No vull. No, si no posarem pitidos, si això ho sé. I, evidentment, Oklahoma City Thunder, Chicago Bulls. Duende verde. Jo crec que ha de ser una victòria per Oklahoma, bastant fàcil. Oklahoma, Chicago. És jugant a? Ràpid, ja. Chicago. Roc, secció que tinguis, va, que et portem 17 minuts. Sí. Secció. I la Irene Caloro se'n vol anar a casa. És una competició entre Martí Mirabete i Sergi Armengol. A veure, però... L'hem de fer, tio. Para. Fàcil, tio. Històrica no? Per què no vols que es faci? Digue-ho. Escolta, no, històrica no, perquè històrica el Sergi porta des de que tenia 2 anys seguint la NBA. Bueno. La secció és... Tu, cabrón, que em deixaràs fatal. La secció és... Sempre. M'heu de dir... No, sempre no. Els 10 millors anotadors... Què fas? De la dècada... Del 50, t'imagines? No. Tu això ho has tret de TikTok? De la dècada del 2000, sí, ho he tret de TikTok. Què passa? És mitiquíssim. Del 2000 al 2010? No. 2010-2000? Del... Pavila, tio, 2000 al ràpid. 2010, sí. 2000 al 2010. Aneu tirant noms. Comença amb Martí. Cada nom és un punt. Vale, va. Vale? Per què comença el Martí? Perdona? Perquè sap menys que tu. Perquè sap menys que jo. No diguis això, tio, no diguis això. Episodi 2. Firma. Històricament. Només NBA, va. Primer nom, Martí Mirabete. Paul Pierce. Paul Pierce és el número 4. Perfecte. És molt bon, com el Curry tira. històric. Kobe Bryant. Kobe Bryant és el número 1. LeBron James, va. LeBron James no està al top. Vinga, espavila. Shaquille O'Neal, Sergi 2, Martí 1, ja està. Shaquille O'Neal no està al top. Escolta, això resta a punt, no? Per subnormal. No. Vale. En sèrio? Para un moment. 1-1. No està al top, Shaquille O'Neal. Hem dit... Shaquille O'Neal és... Tim Duncan. Tim Duncan és el número 7. Vinga. Allen Iverson. 2-1. Allen Iverson és el número 2. Hòstia, 2? 2-2. Molt bé, tio. 2-2. Tu tens algun passat ja? 2000-2010. Veus com sé poc? És que no, tio. Pensa, tira noms, tio. Calla. MVP. MVP. Kevin Durant.
Però si el draftegen el 2007. Bueno, però té molts punts a les seves mans. No està. Vale, ja està. Dirk Nowitzki. Ah, clar. No, anava a dir jo. Dirk Nowitzki és número 3. 2-3, guanya Sergi. Martí. Quants portem de... A veure, para un moment. Porteu 5, si aneu 2-3, porteu 5. Tal qual. Ja vinc. Moicarem 8-2, ja veuràs. Barça Bayern. Sí. És que ho ha vist, crec. No, que no he vist res, tio. A part que m'ho Va, sé. pensa, gent que marcava molts punts, tio. Molt bé, tio. No, però és que Això, n'hi ha de molt evidents. La secció d'això. Escolta, bueno, vale. Pensa en MVPs d'aquelles èpoques, tio. Tu, tio. Wait. No, va, no, evidentment Dwayne que no. No està, va, tira. Un que sí que Escolta, està. no, para un moment. Un que sí que està. No, Un que És sí que el que està. draftegen el 2003. Para un moment. Si això ho fem Sergio contra tu, ets un 10-0, o sigui, no No, riguis. no! No riguis No! res, no riguis, Tu, no riguis. no m'ompliu l'ego, perquè llavors després passa el que passa. No riguis, tio, És que no, però és que no no riguis. és veritat. Sergi, et Bueno, toca. puc dir ja Sergi, et dono pas, va. a Kevin Garnett o... Els quan no està. Kevin Que Garnett. ganet, tio, ho anava a pensar. Bueno, El número 6. vale. Qui falta? Va, tira. Portem 6. Queden Voleu coses, seguir no? tirant? Us rendiu? No, què dius? Martí. Mai em rendiré la vida, mai. Tira una pista. Sí, va, Sergi, deixa'm. Tira una pista. Toronto Raptors. Vince Carter. Vince Carter és el número 4. El seu cosí, Tracy McGrady. Tracy McGrady és el número 8. Com anem? 6-3. T'estic No, guanyant la 6-3, ballesta. 6-3. No, 5-3. 5-3? 5-3, guanya de 2. Quants portem? I queden 2, o sigui, puc empatar, no? Pots empatar. Vale, Martí. si encerto aquesta i ell no pilla cap, l'última va al doble. Em sembla just. Quin Vale. queda, aviam? Vale? Vale, queden els dos últims, el 9è i el 10è. Vale. Sí? Sí. Serà impossible, llavors, cabron. No, ni un que no. Que no. Vols una pista? Sí. No. Sí, escolta. Hòstia, Pista. Triples. El saps? Ray Allen. Ray Allen, número 9. Vamos! I l'últim és molt complicat. Vale. Molt complicat. I va al Sergi, doble. pensa. I vale doble. Va al doble. El traurà, és que és un cabron. Let me cook. Tens, tu cronometro, 43 segons i mig. A la D, ja. Em tiro un triple des del mig del camp. Com la Certi, s'acaba el podcast. 3. Però no, espera un moment. 3. Ja. Jeremiah O'Neal. Què fa, tio? No. Vale, no passa res, sabem. Si no, tiraré lo fàcil i ja està. Martí, tira un nom i don pista a Sergi, perquè t'he donat dos a tu. Sí, sagla. El que has de buscar, tio. Calla, tio. És que... Mar, 2000. tanca el podcast. 2000-2010... M'has fet interessant, nois? No se li ve ni un puto nom al cap. Hem dit Kobe Bryant, l'hem dit Hòstia, evidentment. em va parir. Hem dit Tim Duncan, hem dit Kevin Garnett, Kevin Dirk Nowitzki, Garnett, Allen Paul Iverson, Pierce, Allen Paul Pierce, Iverson. Ray Allen... Què vol dir que és molt... Clar, no hem dit... Siguiente. Va, tio. Siguiente. Rebote. Què vol dir que és molt Pista. complicat? Vale. Puta idea. La seva carrera es desenvolupa a en veure, dos grans equips. Però una cosa, pista... L'equip molt, on ha molt jugat lleu. més temporades és Washington Wizards. Què dius, bro? Ah... No, no. Espera. Context. Us explico. Lo del Jamoran de les pistoles va haver una persona que ho va fer abans. I ho va fer en un vestuari. Aquest home... Estic guapo o no? Escolta, ben jugat. Hem quedat 7-4 al Home, final. t'ho la digo. Gilberto Arenas. Gilbert Arenas. Gilbert. No és Gilbert Arenas! No és Gilbert Arenas! Està Gilbert pagant Arenas. el portàtil, no l'és! És Gilbert Arenas? No és! Acabo de fer el ridícul històric. Li has donat un hòstia al meu portàtil i no se'n sent, ara. És Gilbert Arenas? No. O sea, podem parar del ridícul que acabem de fer? No. Ha quedat gravadíssim, Ha quedat gradíssim. Vale, va. Comodín del público, chaval. Mama. Ha jugat també a Golden State Warriors, 4 temporades. Tu, un moment, tio. Washington Wizards i Warriors. Un moment. Hòstia, quin nivell de merda, tio. No era Gilbert Arenas? No és Gilbert Arenas. 2000-2010. És que Calla. el draftegen literalment l'any que comença la dècada. Vale. Tots els seus punts són a la dècada. Crec que el tinc. Però no. I 4 anys a Warriors? Els 4 primers anys a o els Warriors. últims? Els últims... Bueno, no. El drafteja Golden State. Què dius? 5 anys, de fet. I després se'n passa 5 més a Washington. 2000-2005? Soc molt dolent, tio. És molt heavy lo dolent que soc en aquest joc només. Baron Davis? No. Ara aneu tirant noms ja. Hem de plegar. Estic flipant, tio. Escolta.
Va, digue'l tu. No, espera, una Escolta, altra pista. Anells, MVPs, evidentment que no. MVPs no. Anells? Anells Tampoc. Amb Washington. Espera't, que no hagi jugat de... Que no. Posició. Que anells no té. Ves a Basketball Reference i busca'l. Sí, no, ho Tens tenia 3 minuts i mig. No, però escolta, més dinamisme. Sí. Posició. Power forward. Power forward. 4. Golden State 2000. Hòstia, que malament, tio. És un dels pitjors drafts de la història, perquè em sembla que és el de Kwame Brown. Ah, no. No és el de Kwame Brown. Tu, tio. Joan, ajuda'm. Joan Hortensi. Joan. Ho dic, la gent s'està avorrint. Sí, la gent s'està avorrint. Molt heavy, digue-ho. I la persona... Igualada! No. La persona que s'amaga darrere la màscara, Sergi, última oportunitat, la vols? És... Tic-tac, va, dale ja. Antawn Jamison! Hòstia. Qui ets, xaval? No, Qui ets? no, Escolta, què has fet a la vida, Antawn tu? Va, Jamison, espavila. sí. Ni puta idea, No t'ho l'has juro, tret. ni puta idea. Doncs Jamison, Senyores i senyors, no estàs convidat. amics i amigues, aquí s'acaba el segon capítol Nens i nenes, gossos i gosses. del Big 3. Vale? Despedim-ho, temporada NBA comença aquesta nit. Té moltes ganes. Moltes ganes. A mi no em toques, xaval? Aquesta nit, A tu, et fan una mica així. Pessigolles, està fent pessigolles, està fent al cap. Moltes gràcies per escoltar-nos, moltes gràcies per seguir el programa, moltes gràcies per donar likes. Seguirem aquí, Doneu la setmana likes. que ve. Tornarem al Big 3. Com sempre. Moltes gràcies, Adeu. estimada audiència. Let's go Grizzlies. Damnation.